aquests campaines, sisplau! Bravo, bravissimo! Molt bé, això. Bueno, atenció. Redoble de tambores. Perquè ara, per fer ja, per anar despertant el tio, perquè veig que no li costa avui, eh? Sí, sí, deu estar espantat, perquè ben no, no deu tenir ganes de dir... Ara, no t'ho diré. Mare de Déu. Ho hem de despertar, l'hem de despertar. A veure, el que farem ara és una rotllana ben grossa, aquí, va. Agafem-se les mans, va, una rotllana ben grossa. Vinga. Papes, ajudeu els petits, va. Ajudeu els nens, també. Vinga. Aneu-vos agafant de les mans. Vinga, va. Thank you.